Llúcia. Els ulls lliscaven lliures, llepant les lletres dels llibres. Eren dos llumins encesos, estels brillants i vius, que encenien el rostre. De sobte, un raig de sang apaga un llumí. És negra nit. L'absència és una taca d'oblit. Dos lliris blancs ploren les galtes. A la llar, Llúcia ja no és el mateix. El mirall reflexa un buit de sensació. Imagines colors que no tornaran i a les palpentes traces l'òptica paral·lela que xoca contra un costat de tu. Un costat que existeix malgrat no veus ull dret obert les coses que t'envolten. En solitari, 3 punts màgics s'esborren i descobreixes la bidimensió al conduir. Ara, llegir és complicat. Formigues diminutes ballen la dansa de la llum apagada i amb els dits ressegueixes un camí pla i suau com el teu vestit de lli. Llúcia, la meva lletra tremola quan no somrius a la vida, quan et fito des de la cruïlla on em trobo. El meu esperit lloa el teu encant bòrnic. Allarga'm la mà i abraça'm.